Vaig acabar el 2006, vull dir que fa molt temps. Hòstia, el 2006, saps? Que jo tenia 7 anys. Imagina't. Si havia entrenat la teva germana. Si jo vaig començar, no me'n recordo quants anys tenia, però era molt petit, i no es deia Club Bàsquet Tona, es deia Escola Badruna. Abans era això, veníem aquí a passar l'estona. Bueno, és això, vull dir, abans les coses eren diferents, ara, vulguis o no, el club ha canviat una mica, no? Abans era tot molt familiar, no s'anava a buscar cap mena de resultat, poder, no? Era tot molt més només per passar-s'ho bé i ara això ha canviat una mica, no? Home, que també és per passar-s'ho bé, però, bueno, quan estàs jugant a la pista vols guanyar sempre. Sí. Ho vam deixar una temporada, que devíem tenir 23 o 24 anys, i va ser com, ostres, trobo a faltar alguna cosa, saps? Bueno, i el futur que deien, aviam què, els del primer equip, com hem de gestionar això, no? Sí. Han de pagar, no han de pagar? Com hem de fer això? Això és complicat, no? Sincerament, m'agradaria veure el club, diem, crescut, no? En el sentit de... Crescut. Sí, crescut, en el sentit de... Clar, però llavors, o sigui, si ve més gent i hi ha més equips, necessitarem més hores, i no n'hi ha. Això és tema, poder no del club, no? Vull dir, ja, però vull dir, clar, el pavelló és el que és, no? Llavors què, hem d'anar a entrenar a Hostalets, ja s'hi va ara. Sí, aigua freda. Aigua freda. Perquè clar, vulguis o no, continua sent un club de poble que no li vols dir que no a ningú, que no mai vols fer fora a ningú, bueno, que vull dir que ja està bé,